Bé, molt contents, la veritat. Penso que ha sigut un partit complet, que per moments hem hagut de lluitar una miqueta contra tot. Hem tingut quatre boles parades en contra, cap a favor, però bé, sabíem el que és Europa i veníem preparats amb mentalitat d'eliminatòria i amb mentalitat europea, no? El partit se'ns ha posat malament, amb un 2-0 en contra, sense fer res de l'altre món malament, però bé, penso que després hem estat... Fins aquell moment estàvem sòlids i després hem continuat estant sòlids i amb les idees molt clares i sobretot treballant molt cohesionats, amb un gran treball col·lectiu, i per tant doncs, només puc felicitar els jugadors de moment per aquest primer round d'eliminatòria. I sobretot, com dèiem ara al vestuari, doncs, tocar de peus a terra. Esperem que tothom que pugui vingui al Joan Ortoll a tancar l'eliminatòria, però davant tenim un molt, molt bon equip, amb molt bones individualitats, molt ràpid, molt ben esquematitzat, i hem de tocar de peus a terra perquè encara en queden 50 per tenir el bitllet per la Final Four i esperem poder tancar definitivament l'eliminatòria allà perquè encara no hi ha absolutament res fet.